des d'aquest equip de govern i jo com a alcaldessa tenim molt clar que tota la ciutat educa. No educam només a les escoles, s'educa en el parc, s'educa jugant a futbol, s'educa anant a dansa o s'educa anant a fer feina. Per això és molt important que tota la societat, que tots els ciutadans siguin corresponsables d'aquesta educació. Perquè pensam que en aquesta edat començam a formar persones, començam a créixer com a persones i el nostre suport des de l'Ajuntament sempre el tindran. Més per Menorca aposta decididament per l'educació infantil. Pensam que apostar per l'educació des dels 0 anys és una de les polítiques socials més inclusives, una de les polítiques socials preventives més eficaces. I per això sempre donarem suport a la feina que el col·lectiu 03 està fent a Menorca des de fa moltíssims d'anys i que en els darrers temps s'ha significat d'una manera especial a favor de l'equitat de les famílies i dels infants a partir del mateix moment del naixement. Volem felicitar en aquest col·lectiu per una vegada més empènyer i assistir amb força a les jornades d'educació infantil.